aquesta quarta edició, una edició ja completament de consolidació, en la que notem tots els que estem en l'organització, doncs que realment cada any això va més rodat, els expositors ja esperen cada any l'edició de l'any vinent i, per tant, des d'aquest punt de vista, molt contents que hagin pogut consolidar una fira a nivell nacional de producte doncs a Olot, a la Garrotxa, i que doncs anem consolidant aquest imaginari amb moltíssima gent que la Garrotxa és una de les comarques on el producte de qualitat doncs té més importància i que és molt propi de la nostra ciutat i de la nostra gastronomia. A mi deixeu-me només destacar d'aquesta edició de 2015 un parell de coses. Una, que és l'any en què hi haurà més presència de productors d'altres comarques de Catalunya. Fins ara doncs la presència de productors gironins doncs era important, estava al voltant del 40%, doncs aquest any la baixem, que no arriba gairebé al 35%, i incrementem productors d'altres comarques, que això ens interessa molt per donar aquesta visió de ser una fira realment de territori no només gironí i garrotxí, sinó sobretot també de Tarragona, de Lleida i de Barcelona. I per tant aquesta és una primera característica que ens complau i que també, per exemple, diria que és l'any que hi ha menys presència de productors garrotxins, devem estar al voltant del 20%, i això també ens sembla interessant perquè hi han de tenir presència, però també per el propi interès de la pròpia fira ens interessa que vagin vinguent productors nous d'altres territoris i que es puguin anar coneguent productes nous. I l'altra cosa que m'agradaria explicar també, que hem fet un cert esforç en temes de promoció potser més selectiva aquest any en àmbits en els que ens interessa una mica créixer. Ens interessa, per exemple, créixer, que ja l'any passat ho vam començar a notar, la presència del sector professional. I aquí doncs hem fet diferents, o farem diferents iniciatives. Una, per exemple, serem presents al Fòrum Gastronòmic, que sabeu que se celebra a Girona la setmana abans, i estarem tots els dies per donar informació sobre la fira, i bé, aquest és un espai on hi ha doncs la majoria o gairebé tot el món professional del món de la cuina, de la gastronomia, i aquest any hi serem presents també com a Fira Orígens per intentar captar gent que la setmana següent poden venir a Olot. Hem tingut i hem reforçat els contactes amb escoles d'hostaleria, amb sectors, botigues gourmet de tot el país, perquè són també un públic interessant a venir. Per tant, estem intentant fer un esforç perquè, a part del públic en general, que evidentment doncs és el que completa el gruix dels visitants, vinguin també cada vegada més gent del sector professional. I hem començat també una petita experiència que veurem si ens acaba funcionant, que és una certa promoció d'aquesta fira al sud de França. Ens sembla també que és un territori molt proper, en el que com a territori Olot Garrotxa ens interessa començar a treballar, i hem començat iniciatives a través d'una empresa que ens ajuda a fer difusió i a tenir contactes amb agències i operadors perquè també la gent més propera al sud de França es puguin sentir atrets per aquest esdeveniment i puguin aprofitar i venir. Això aquest any serà una petita experiència que veurem si funciona, també amb la idea d'anar consolidant aquesta difusió i promoció no només per la Fira Origen, sinó per tot l'any i per tot el territori garrotxí. És, com bé sabeu, doncs, dies 21 i 22 de novembre, de 10 a 9, de 10 del matí a 9 del vespre el dissabte, 21, i de 10 del matí també a 8 del vespre el diumenge. L'entrada val 5 euros i això dona dret a 5 tiquets que es bescanvien per tastos a dintre de la fira. Per tant, tiquet per degustació. L'entrada s'ha de pagar, però és un pagament que ja dona dret a consumicions. I això ens porta a seguir doncs, fidels en aquest eslògan de la fira, que és tastar, comprar i aprendre. Per tant, el visitant pot tastar, pot comprar directament en el productor que hi ha a la Fira Orígens, que és una fira de productors, i pot aprendre en les sessions de cuina en directe i en l'aula de tastos de productes. Els espais, doncs, aula de cuina, on hi ha aquesta cuina en directe. El dissabte comencem amb en Ricard Borràs, de la Cerdanya, en Dani Lechuga, que va ser cuiner de l'any el 2009, en Nando Jovany, que és una mica d'aquests doncs, cuiners en plena ascensió i que doncs, està cridat a ser dels grans de la cuina catalana en els propers anys, Fina Puigdevall, com no podria ser d'una altra manera, de les Cols, i per tant estrella Michelin en Can Jovany, dues estrelles a les Cols, tot això en un programa d'activitats doncs, d'alt interès, no només pel públic gourmet, sinó també per professionals que ens visiten aquests dos dies. No? I, com no, una sessió de l'Associació d'Hostalatge
de la Garrotxa. El diumenge, en aquest mateix espai, en aquesta aula de cuina, en Víctor Gómez, del Vidre de Sant Feliu de Guíxols, un dels candidats a cuiner de l'any d'aquest 2015, haurem sabut just la setmana abans si ha estat ell o un altre, però en tot cas és un dels 5 candidats que ahir varen sortir publicats a La Vanguardia i a la nostra pàgina web. Albert Ortiz, que va ser cuiner de l'any el 2014, David García, el guanyador absolut del Top Chef 2014, i Jordi Juncà, de Cal Enric, són els que ens configuraran doncs, aquest programa. Per tant, els grans de casa segueixen tenint-hi la presència, com no, absolutament merescuda, no podia ser d'una altra manera, però també anem portant doncs, de fora, de la resta del país, gent doncs, que té una significància especial. I aquest mateix diumenge hi haurà en l'espai aquest de cuina, a l'aula de cuina, el concurs d'allioli. L'any passat el vam fer a l'aula de tast, aquest any l'hem passat a l'aula de cuina, ens ha semblat que era una manera també d'obrir-lo més, que es pogués tenir més visibilitat, que tothom doncs, vagi veient com es desenvolupa el concurs, i per tant l'hem passat en aquest espai. A l'aula de tast, tastos i maridatges de productes de qualitat, aquest any s'ha de pagar la quantitat simbòlica d'un euro, però s'ha de pagar, i ja sabem tots doncs, que si es paga, encara que sigui un euro, doncs és la manera també que allò que està reservat s'ompleni, per tant doncs, s'ha de pagar aquesta quantitat d'un euro per assistir en aquests tastos. El dissabte hi haurà un tast de formatges i fruita, una aliança diguem-ne entre una empresa que porta fruites, les Filos, i una empresa de formatges que és Mar Rovira, un formatge artesà, torrons i cava amb Torrons García Sirvent i l'excel·lència de vins de l'Empordà, que tindrà un tast el dissabte i un altre el diumenge, càrrec de Girona Excel·lent. Cerveses locals, després en parlaré específicament d'aquest tema, un tast de cerveses locals, i també doncs, acabarem aquesta aula de tastos amb un homenatge a aquesta flamant nova denominació d'origen protegida dels Fesols de Santa Pau, que doncs, tindrem una distinció i degustació de l'autèntic Fesol de Santa Pau. Paral·lelament, tindran activitats a l'aula de nens els més petits, activitats familiars dirigides i organitzades per l'Associació d'Hostalatge, i aquí també s'ha de pagar la quantitat gairebé simbòlica de 2 euros. I el que els deia, novetat aquest any, una aposta important pel tema de la cervesa artesana. Catalunya és líder a nivell de l'estat espanyol amb un fenomen absolutament en boga que sembla doncs, que segueix un creixement imparable, que és aquest de les microcerveseries o cerveses artesanes, i per tant hem volgut també doncs, donar-li dintre de la Fira Orígens una importància especial, creant un espai cervesa, ells en diuen local beer market, espai cervesa, com vulgueu, i en tot cas és una associació que agrupa algunes de les millors, en tot cas les que ja totes estan entre les grans petites cerveses de Catalunya, per tant, doncs, presència important d'aquestes 7 cerveseres, 7 productors de cervesa artesana, i en aquest sentit també seguim doncs, amb els fidels el que és la filosofia d'Orígens, anar a buscar doncs, el petit producte allà on hi és. Són l'Espiga, el Globs, Pox, Big Brewery, Calavera i Q's Falling, tenim en el programa d'activitats. I a part hi ha un altre cerveser que no està dintre d'aquesta agrupació, que és la cervesa Terra de Centelles, per tant 7 més 1, una representació prou àmplia del que és aquesta tendència de la petita cervesa. Seguint amb la fira, dir-vos doncs, que hi haurà uns 90 productors, tenim en aquests moments el 90%, valgui la redundància, d'espai firal comercialitzat, estem convençuts que amb el mes que falta doncs, acabarem d'omplir, a última hora doncs, sempre, sobretot les petites empreses, el petit productor, li costa fer els deures, vull dir, tenim molta gent emparaulada, però que no hem tancat el contracte i, per tant, no figuren en aquest 90%, però vaja, estem convençuts que omplirem i que, per tant, haurà de tornar a ser un èxit a nivell de l'oferta, a nivell del mercat, a nivell de la fira, i Orígens, doncs, tornar a ser el lloc doncs, on es podran tastar això. Hi ha productors, el regidor doncs, deia, de tot Catalunya, jo hi afegeixo, de tots els sectors alimentaris també, de la petita producció. Tenim embotits, formatges, carns de vedella i de porc ecològiques, prenem nota d'aquest subratllat, és també una tendència en alça aquesta, la de les produccions
agroalimentàries ecològiques, i en aquest sentit també a Orígens hi trobem un reflex d'aquesta tendència, vins, caves, olis d'oliva a través de cooperatives, flaquers, melmelades, mels, licors, bolets, derivats de l'ànec, infusions, cafè, xocolates, torrons, en fi, de tot, i com a novetat enguany, el que els deia abans, aquesta DOP dels Fesols de Santa Pau, qui tindrà una presència específica.